Bona tarda. Bona tarda a tots. Gràcies per venir. Bé, aquesta és la primera taula rodona de la temàtica d'aquest any, que ja sabeu que té a veure amb les ciutats, amb l'entorn i la nostra salut. Ahir vam tenir una xerrada extraordinària amb la Maria Neira, que ens va parlar sobre el dret a ciutats saludables, i ara parlarem, el títol de la taula és Ciutats que cuiden, urbanisme i salut cognitiva. La qüestió és com poden les ciutats cuidar-nos més o menys a mida que ens fem grans. La forma en què dissenyem l'entorn urbà té un impacte directe en la salut cognitiva i emocional de les persones al llarg de tota la vida. Aquesta taula explora com diferents models de ciutat, no sé si heu vist la pel·lícula d'abans, però també tractava aquest tema, com diferents models de ciutat poden promoure un envelliment saludable, integrant la natura, la mobilitat segura, l'accessibilitat, la convivència o la proximitat de serveis com a estratègies de cura urbana. Investigadors, urbanistes i activistes comparteixen experiències i idees per construir ciutats que no només siguin més saludables, sinó també més inclusives, espais que protegeixin la memòria, fomentin la connexió social i garanteixin un dret bàsic per a tothom viure bé en totes les etapes de la vida. I per fer-ho tenim una moderadora de luxe, la Carme Borrell, que és metgessa i gerent d'Agència de Salut Pública de Barcelona, el Daniel López, que ets sociòleg, oi? Que no ho diu aquí. Psicòleg social, professor i investigador de la Universitat Oberta de Catalunya, l'Anna Mallent, que és arquitecta i paisatgista de l'estudi Anna Coello, Paisatge i Arquitectura, són autores del Parc de les Glòries, Robert de Miguel, que és arquitecte especialitzat en accessibilitat, que ve acompanyat de la seva sòcia, la Yulene Loyo Guzmán, i l'Àlex Gorina, que tots els coneixereu segur, crític de cinema, que avui ens porta el seu testimoni personal en relació a tots aquests temes que parlem avui. Sí que us deixo amb la taula i espero que la gaudiu. Ui, perdó. Bona tarda, moltes gràcies per la possibilitat d'estar aquí. Jo volia presentar els ponents, però com que ja s'han presentat no ho repetiré, o sigui que ja anem per feina. Llavors el que farem serà ara deixar 3-5 minuts a cada un d'ells perquè expliquin la seva experiència sobre, tal com s'ha comentat, el diàleg entre la salut mental i física amb els espais i l'entorns en què habitem. I llavors ens començarà el Robert a la meva esquerra, després seguirà el Daniel, que està a la meva dreta, després l'Àlex i després l'Anna. Fem aquest ordre, 3-5 minuts, ja us controlo el temps. Gràcies. El Robert ha preparat un àudio. La gent gran vol viure als mateixos llocs i no estar en estat vegetatiu. Envellir no vol dir ser inútil ni inadaptat. No ens hem d'adaptar a un entorn que ens deixa de banda, sinó que el problema és que l'entorn s'ha d'adaptar a nosaltres. Per això l'accessibilitat és necessària i els arquitectes hi tenim un paper essencial. En números rodons, 1 de cada 3 persones necessita accessibilitat. En realitat, és més aviat el 40%. Però les persones, i sobretot els governs, ignorem aquesta realitat. L'accessibilitat ajuda a tothom. Per això he creat CAP, que és la meva consultoria d'accessibilitat universal Platypus. També he començat a pensar aquests temes d'accessibilitat, envelliment i cervell amb una proposta de tesi que es titula Brain City, el cas d'inclusió en 4 ciutats. La meva proposta de tesi, que es pot referenciar en aquest debat, comença així. Les noves descobertes sobre com funciona el cervell ens ofereixen una nova comprensió de com funciona l'entorn urbà. Brain City supera, combinant alguns dels avenços el Big Data, la intel·ligència artificial, les ciutats intel·ligents, així com el metavers i les teories i aplicacions de la singularitat.
proporciona una nova comprensió humana de l'entorn urbà i de com dur a terme intervencions de diferents tipus a la ciutat. La rellevància de la ciutat en aquesta investigació es deu a l'enfocament primari en la diversitat funcional. La diversitat funcional entén la metròpoli com un espai més humà i dinàmic. La meva tesi tracta Barcelona i l'exemple de les Superilles. Parlant amb Salvador Rueda, entenem que la ciutat s'ha d'adaptar a la nostra vida a les ciutats. L'entorn s'ha d'adaptar a nosaltres, i no al revés. La ciutat no pertany als cotxes, sinó a les persones. El segon punt és el de la proximitat. Un exemple clar és la ciutat dels 15 minuts de París de Carlos Moreno. Hem de poder fer-ho tot a 15 minuts caminant des d'on vivim. Les nostres relacions són més properes. Això és especialment important quan ens fem grans i no podem viure viatjant i en moviment constant. El món humà és local, no globalitzat. El següent exemple és la ciutat de Londres. En una ciutat globalitzada que promou el desenvolupament tecnològic i el model de ciutat intel·ligent, la gent gran i les persones amb diversitat funcional se senten desplaçades. Per això la ciutat de Londres ha creat una xarxa de lavabos públics, Changing Places, que s'interposen de manera híbrida al sistema de les ciutats intel·ligents. Aquests llocs defensen que tothom pot participar en els espais públics urbans. Finalment, la ciutat de Nova York, amb la seva infraestructura, aparta i crea guetos per a les persones grans i amb diversitat funcional. Per això l'obra de la GI Line, que converteix una línia elevada de ferrocarril urbà en un magnífic parc, exemplifica una recuperació de la vida urbana per part de persones grans i amb diversitat funcional. La infraestructura és dinàmica perquè permet el canvi. Promou una ciutat dinàmica que s'adapta a les persones grans. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Seguim amb el Daniel López. Endavant. Bueno, moltes gràcies. Jo volia aportar dos qüestions que normalment quan pensem de les ciutats i envellir les ciutats, des de fa molts anys hi ha molta política pública adreçada a que les ciutats siguin espais per totes les edats. Un element molt important és el tema de l'accessibilitat urbana, de realment dissenyar els espais, els entorns, perquè la gent, quan té problemes de mobilitat, necessitats de cures, d'alguna manera no quedin recloses a la seva casa, puguin d'alguna manera gaudir del dret a la ciutat com qualsevol altre ciutadà. Hi ha molta política pública vinculat amb això, però moltes vegades, i volia portar com dos temes que personalment m'interessen i crec que no s'han adreçat prou, és, per una banda, la diversitat, és a dir, que d'alguna manera el canvi sociodemogràfic també implica que les maneres d'envellir s'estan multiplicant, o sigui, hi ha molta diversitat, que té a veure com que les trajectòries de vida són cada vegada més diverses. Per exemple, les noves generacions potser no han tingut una feina estable durant tota la vida, potser tenen més problemes per accedir a l'habitatge, o sigui, les futures persones grans tindran un problema d'accés a l'habitatge més important. Tenim el fenomen migratori, que això vol dir que la política pública moltes vegades no se sap com aquestes persones envelliran i tenen nocions de què és envellir bé, imaginaris sobre el benestar en la tercera edat i la quarta edat, que són diferents. I aquesta diferència d'alguna manera encara no està, jo crec, prou recollida en la política pública, sobretot quan dissenyem els espais urbans o quan dissenyem els serveis públics o quan dissenyem, per exemple, els habitatges. Després hi ha un altre element que penso que és prou important, que és l'efecte que té aquest envelliment poblacional divers, que cada vegada és més divers, amb el canvi climàtic. D'alguna manera, abans ho parlàvem, no? Les ciutats, sobretot Barcelona, és una ciutat extremadament ben dissenyada en termes d'accessibilitat, de fer que la gent gran realment pugui moure's amb facilitat per la ciutat, però això també implica un cert disseny molt estandarditzat, moltes vegades sobre sòl dur, i això també està generant efectes onada de calor, que realment també tenen un impacte molt negatiu, especialment sobre les persones grans.
Llavors, aquest element de futur sobre com el canvi climàtic impactarà sobre la gent gran del futur, que cada vegada serà més diversa i també viurà en condicions de desigualtat cada vegada més grans, és un tema que ara per ara encara no s'està tractant suficientment. Quan parles amb els tècnics, etc., això ho veuen a venir, però realment ens hem d'adaptar a fer un canvi en com pensem les ciutats, com les dissenyem, els habitatges, els serveis, etc. I no volia ser pessimista, però crec que és un tema de pensar l'envelliment no en termes de present, sinó en termes de futur, és a dir, com envelliran les persones de les següents generacions. Gràcies. Gràcies. Anna Mallent, endavant. Anna? No, que hem dit l'ordre? Sí, Àlex, perdó, Àlex, m'he equivocat. No, Àlex era primer, sí que ens havíem posat d'acord. Hola. Què tal? Bona tarda. Jo no soc tècnic en la matèria i, per tant, vinc, en certa manera, a contribuir amb una experiència pròpia particular, la meva i la dels meus germans, la meva família. Durant els últims anys havíem estat conscients que arribàvem ja a una etapa avançada i la mare, que ha mort ara fa 3 mesos als 96 anys, amb demència, necessitava ser cuidada. La vida ens havia separat. Vivíem en ciutats, pobles diferents. Era cada vegada... Això que parleu de l'accessibilitat em fa pensar que no és només un problema d'accessibilitat als llocs, sinó precisament l'accessibilitat fins i tot a les persones amb les que et vols trobar i amb les que vols viure. Cada vegada és més complicat i també és un tema que em preocupa enormement, aquesta sensació de que la gent que viu fora ve a Barcelona a treballar, la gent de Barcelona se'n va fora a treballar i sempre estem anant i tornant d'una manera una mica absurda, mal repartida, que la vida acabi sent en un poble és com que acabi sent en un barri. M'ha agradat molt el que he sentit que puguem tenir tots els serveis, a ser possible, a tocar en 15 minuts d'on ens trobem per poder fer que siguin útils de veritat i còmodes i agradables. El que vam dir amb els germans és que, conscients que el món anava cap a un punt de no retorn, en certa manera, una visió una mica pessimista que no deixa de confirmar-se dia a dia al nostre voltant, era important trobar la manera de tornar-nos a reunir, a reagrupar, perquè junts podien ser capaços de sobreviure millor, perquè qui no arribava a una cosa, l'altre sí que podia arribar-hi, i ens complementàvem per intentar trobar un lloc que, a més, fos autosuficient, ens permetés respectar la natura, començant per la nostra vida, que és part de la natura, evidentment, i cuidar una mare dependent que estava sola en un poble, sense coneixements previs. Per tant, vam fer servir més aviat la intuïció i una certa estratègia improvisada d'anar a buscar un lloc que ens permetés diverses coses. Aquesta supervivència, aquesta complementaritat entre nosaltres, el dilema de si una mare dependent ha d'anar a una residència, a un lloc que la tractin, o si la família pot tornar a ser capaç de sostenir a la família. I com fem compatible això amb el treball i les necessitats quotidianes. Recuperar espais bonics i, a més, que t'alimenten i, a més, altres coses, permet també entrar en una fase en què la persona que ja té dificultats per comunicar-se amb la resta del món entri en, diguem, un karma definitivament més, jo diria, agradable i de supervivència. També era important que els fills, els germans, poguessin viure junts però no barrejats, perquè creiem que també és important tenir la pròpia intimitat, el propi espai, buscar i crear, si no, l'espai necessari perquè cadascú tingui casa seva, per ser possible convertir-te en un petit poble de 4 cases que, enmig de la natura, permetin estar els uns amb els altres i, quan vols, estàs a casa teva i això et permet també tenir un espai de respiració particular. Tot això està en marxa, tot això fins que la mare ha mort, però conscients que ara els següents som nosaltres, és a dir, qui ens cuidarà, on anirem a parar? Anirem a una residència
o continuarem mantenint aquesta proximitat familiar? De moment, fills i nets aposten. És a dir, han entès que aquest lloc que hem creat, on hem anat a viure, és un lloc on hi cap tothom. Si hi ha una emergència, hi caben tots. Tots podem estar junts i tots podem contribuir a fer possible aquest projecte. Això té les seves dificultats i tampoc idealitzaré, evidentment, les coses, però hem pensat que s'havia de començar a picar pedra i crec que hem encertat. Hem après també a renunciar, hem après també a escoltar, hem après també a estimar-se una altra vegada, a tenir intimitat compartida. Per tant, en fi, això és un esquema absolutament molt primari, viscut dia a dia durant aquests anys i que encara s'ha d'acabar de completar. Però jo, que era l'únic que em quedava que vivia a Barcelona, em vaig sentir expulsat per Barcelona a un moment donat. Jo ja no m'identificava amb la ciutat, no em trobava còmode, no reconeixia res i, per tant, vaig pensar que realment, si ja no era d'allà, podia ser d'un altre lloc. I com jo, les altres persones que han format part d'aquest projecte, que és la meva família. I jo no dic que sigui la meva família, jo soc la família d'aquestes persones. En aquest sentit, no hi ha un líder ni una lideresa. L'important és que hi hagi una confraternitat i, en definitiva, que tothom tingui el mateix pes i la mateixa importància. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara sí, l'Anna Mallén, endavant. Hola, bona tarda a tothom. Primer de tot, agrair poder participar en aquesta taula rodona. Realment és un plaer. I podríem dir que els paisatgistes atenem el benestar dels ecosistemes que ens envolten. I és necessari entendre la ciutat com un ecosistema molt extens i el benestar dels ciutadans es veu realment relacionat amb com de condicionant estan aquests ambients. Per això, les eines de treball que tenim els paisatgistes és poder descriure aquests ecosistemes. Tindríem ecosistemes vius, ecosistemes socials, ecosistemes de serveis. Els ecosistemes vius serien crear carrers i espais públics on incorporem la vegetació. Això farà que millorem el confort climàtic i generar zones més fresques i que puguem estar realment en refugis climàtics durant l'estiu. La vegetació contribueix a disminuir l'efecte de l'illa de calor urbana i gràcies a les ombres i al procés d'evaporotranspiració també contribueix a mitigar el canvi climàtic, capturant el carboni i altres contaminants de l'aire. L'altre ecosistema, el social, que seria el punt clau d'aquesta taula rodona, i amb les condicions anteriors afavorim que els ciutadans puguin estar a l'espai públic d'una manera amb més benestar i d'una manera equitativa també. Planificar i projectar espais públics pensant en tothom trenca una mica la divisòria espacial entre espai públic i espai privat, de manera que la vida quotidiana es pugui desenvolupar en aquests espais d'una manera natural. Cal remarcar que en la ciutat la vida quotidiana es desenvolupa en diferents escales del territori, que és una mica el que comentava el company. Tenim una escala de barri, tenim una escala municipal i inclús podríem arribar a tenir una escala de diversos municipis. I generar una xarxa quotidiana d'espais hauria de desenvolupar-se a prop del lloc on vivim, aquest ideal de la ciutat dels 15 minuts. Aquesta xarxa està formada per un conjunt d'espais públics, carrers, parcs, inclús entorns naturals propers, els equipaments socials, educatius, de salut, administratius i els comerços de proximitat amb els aliments i primeres necessitats. I tot aquest conjunt
permet desenvolupar aquestes diferents esferes de la vida quotidiana. Com configurem aquests espais, quina és la seva ubicació, com els relacionem entre ells, quin mobiliari urbà hi posem, quines activitats hi proposem, inclús de quin material els definim, és la clau per no crear espais on es produeixin patrons de desigualtat social, de gènere i d'edat, i on tota la població tingui l'oportunitat d'utilitzar-lo. Les ciutats tenen això que dèiem, que la població cada vegada serà més envellida. La ciutat de Barcelona, la gent gran representa el 21% de la població i cal sumar que cada vegada tindrem una esperança de vida molt més gran. Obliga a repensar les ciutats d'una manera innovadora i inclusiva, per tal de protegir i promoure que els drets de la ciutadania al llarg de totes les fases de la seva vida puguin desenvolupar-la a la ciutat, i en especial la de la gent gran. M'agradaria fer una petita aportació de com els projectes d'espai públic poden tenir aquesta intencionalitat de fer els espais per tothom. En aquest cas és un programa per infants, però que es podria aplicar per altres col·lectius amb les seves especificitats. L'Ajuntament de Barcelona va convocar un concurs vinculat al Pla de Joc per incrementar les oportunitats de jocs de les persones amb diversitat funcional, afavorint el joc inclusiu i l'entorn accessible a aquestes àrees de joc. Aleshores, a nivell de definició, ells els anomenaven com a ecosistemes lúdics, després de tota aquesta descripció d'ecosistemes amb els que treballem, i garantien que d'una manera homogènia a la ciutat es posicionaven tot d'àrees de jocs inclusives, fent que qualsevol ciutadà tingués aquesta proximitat a aquesta àrea de joc. Els emplaçaments escollits també es vinculaven a centres d'educació especial o a entitats que treballaven amb infants i adolescents amb discapacitat. En el procés de redacció, aquestes entitats també van formar part de la definició, ells parlaven d'aquestes reunions de cocreació i van ajudar realment a especificitzar totes aquestes potencials dels que després serien els usuaris del lloc. Moltes gràcies. Tots aquests temes que han sortit estan molt relacionats amb la salut de la població. De fet, sabem que la salut no depèn només dels serveis de salut, que a vegades els que treballem en el món de la salut sembla que quan se'ns veu bata blanca, jo sempre ho dic, i la salut va molt més enllà de les bates blanques, perquè les bates blanques són per quan estem malaltes. L'important és abans, que no emmalaltim, no? I s'han comentat coses importants, com les ciutats canvien, com les ciutats tenen canvis sociodemogràfics, de manera que les persones es fan més grans, més diverses, més poblacions de fora. Penseu que a Barcelona, a les edats mitjanes de la vida, ja hi ha més gent de fora que gent de Barcelona. Això són canvis molt importants, no? Però a més tenim les relacions socials, també s'ha comentat, les relacions familiars, com la ciutat ajuda o no ajuda, i és important marxar de la ciutat perquè millorin. O el canvi climàtic. El canvi climàtic sabem que està relacionat amb la salut, la calor, les plagues urbanes, les malalties que ens venen d'altres països. També la planificació urbana. I sabem que la planificació urbana, s'ha comentat, acaba fent que tinguem barris diferents. I sabem que en els barris de la ciutat hi ha desigualtats. L'esperança de vida es diferencia entre els diferents barris. Són desigualtats de salut també que cal tenir en compte. Bé, una mica per resumir diferents coses que s'han dit, els equipaments, la proximitat, la ciutat dels 15 minuts. Ara la idea és que tinguem un quart d'hora per poder interaccionar entre nosaltres. Jo faré unes preguntes, però si us voleu interrompre, doncs com considereu. I Daniel, una mica com hem dit, com la ciutat pot esdevenir realment un espai de cura o, en comptes de la ciutat, és millor un espai rural o altres maneres de viure, com serien habitatges cooperatius, altres maneres. Per cert, no ho he dit, l'habitatge, repte clau en aquest moment, sabeu que l'accés a l'habitatge és pràcticament impossible per la població jove. Repte important a la ciutat. Endavant, Daniel. Jo volia, en aquesta línia, jo he estat estudiant bastant el fenomen del cohabitatge, sobretot sènior, que crec que és una solució, és una mena de símptoma de per on van
és una mica aquest tipus de solucions. Per una banda, quan les persones necessiten cures, troben que al seu entorn hi ha dues vies, pràcticament, avui en dia, que és, per una banda, o romandre a la pròpia llar, segurament depenent de familiars, d'un model de cures encara molt familista, que això sabem que té unes implicacions, sobretot per les persones cuidadores, sobretot dones i sobretot migrants, que implica empobriment i pitjor salut. I alhora l'altra alternativa és la institucionalització, tot el que són dispositius més o menys assistencials. Vivim en un moment on hi ha una urgència de trobar alternatives a això, i les alternatives a això passen per alternatives més comunitàries, que serien solucions com el cohabitatge sènior, que és habitatges més o menys autogestionats de persones grans, però avui en dia també hi ha altres exemples de persones amb diversitat funcional que d'alguna manera necessiten suport i cures i que d'alguna manera volen organitzar aquestes cures d'una altra manera. Però també trobem solucions una mica més modestes moltes vegades, que a vegades no impliquen construir gaire res, sinó hi ha coses com molt tradicionals, com per exemple a les pensions. O sigui, als pobles, algunes pensions esdevenen espais de cohabitatge, on les persones grans potser passen, no sé, mig any. Hi ha un documental fantàstic que es diu Hostal Espanya, que us el recomano, que és una pensió d'aquest estil a Lleó, i que esdevé una mena de cohabitatge natural, o persones que d'alguna manera, quan són grans, decideixen anar a viure plegades o fer una reunificació familiar d'un altre tipus per donar-se suport mutu. Crec que això són iniciatives que estan proliferant i el que volia comentar és que moltes vegades encara continuen sent, malgrat s'estan extenent, continuen sent anècdotes o solucions massa locals, massa experimentals d'alguna manera. I jo el que crec aquí és que falta una política urbana. O sigui, falta construir o dissenyar les ciutats perquè aquest tipus de solucions puguin proliferar, que avui en dia és extremadament complicat, moltes d'aquestes solucions, molta gent ha de marxar de Barcelona per construir-les, i alhora el que passa també és que les ha de poder integrar. Integrar vol dir que tu puguis viure a la ciutat en un mateix habitatge, aquest habitatge es vagi adaptant a les teves necessitats o que puguis tenir la possibilitat d'anar transitant d'una solució a una altra sense que això impliqui marxar del teu lloc de vida d'alguna manera. I aquest pas, que és transformar aquest tipus de solucions en una política urbana, encara no l'hem fet. Dos qüestions que han sortit i que em sembla que m'agradaria comentar. Una és que quan vam parlar de fer això i em van parlar del problema de l'urbanisme de la ciutat, i jo pensava, bé, jo soc un exemple d'abandonament de la ciutat i que he anat a un poble, però no deixa de ser la versió petita de la ciutat o la ciutat la versió gran del poble. Potser un dels problemes de les ciutats és que no podem anar tots a viure a la ciutat, perquè acabem convertint allò en una capsa on no hi cap res i la comunicació és impossible. Llavors, jo crec que és important pensar que aquest barri de 15 minuts, aquests pobles que ja existeixen, que són barris de 15 minuts, han d'estar dotats dels serveis i no han de tenir l'abandonament de botigues en què es produeix, perquè llavors això impedeix que tu puguis refugiar-te en el barri dels 15 minuts i t'has d'anar de tota manera a la capital de la comarca a comprar moltes coses. Per tant, jo crec que solucionar el problema de les ciutats voldria solucionar també el problema del país. En definitiva, que fos un projecte comú. I ara se m'ha anat al cap l'altra cosa que volia dir, perdoneu. Bé, se m'ha anat. Ja vindrà. I lligat a això també, pensem que l'habitatge està totalment mercantilitzat en aquest moment, ja ho sabeu, vull dir, no és un bé públic i això està relacionat també amb el que s'està parlant, no? Anna, la pregunta seria com podem dissenyar habitatges i barris que ens permetin envellir sense haver de marxar de la ciutat? Sí, perquè fa els habitatges tampoc és un sector al que controlo, però aspectes com la precarietat de l'habitatge, turistificació, se'n segueixen afectant a la salut. Per tant,
hauríem de poder reduir tots aquests impactes que ens estan creant aquesta necessitat de sortir. I potser pel que fa a l'espai públic hi ha coses com millores de la contaminació atmosfèrica, acústica, millorar la mobilitat activa, millorar la salut física dels ciutadans. En realitat és com si aquest contenidor de ciutat ha de permetre poder adaptar-se als canvis individuals canviants al llarg de la vida i alhora també adaptar-se a aquests canvis, a aquestes restriccions d'un context de ciutat. Llavors, trobar aquest equilibri suposo que és la dificultat amb què ens trobem tots plegats en viure i en projectar-lo. Ara me'n recordo que era la segona cosa, i és que quan vam anar allà no vam construir res nou. Jo sempre penso que primer, abans de construir res, reconstruïm el que ja tenim. És que, sisplau, no continuem ampliant el ciment per tot arreu, sinó aprofitem el que ja existeix. Quan vam anar a l'Ajuntament a demanar permís d'obres i tot això, i vam explicar el projecte, els va agradar moltíssim i ens van dir, és que les masies s'estan perdent, les masies, els edificis antics s'estan perdent, estan caient a trossos. Diu, però el que és més important del que ens esteu proposant no és reconstruir l'edifici, sinó el concepte de la masia, que era un lloc on hi havia els avis, els besavis, els pares i els fills vivint junts. També falta que la gent s'entengui, evidentment, i que puguis viure. I la vida té moltes etapes, però en certa manera vam posar molt en valor que recuperéssim una mica el sentit clàssic, antic, de la masia com refugi familiar. Moltes gràcies. Doncs ara, al Robert, la pregunta que li faria és, amb el que estàs estudiant i amb la teva tesi doctoral, com valores la ciutat de Barcelona de cara a l'accessibilitat de les persones amb diversitat funcional i les persones grans? És millor viure a la ciutat que anar-se'n al camp. Aquí hi ha millors serveis, millors hospitals i més diversitat de persones. És un lloc perfecte per tenir una bellesa activa i mòbil. La ciutat no ha de ser un lloc insegur ni estressant. Hauria d'haver-hi més contacte amb la natura, més llocs humans per reunir-se i per estar-hi. Les persones amb diversitat funcional i la gent gran, pel fet de viure a la ciutat, hem hagut d'aprendre a tenir més interpaciència i intrapaciència. Barcelona no és més cara per acollir gent gran o persones amb diversitat funcional. La ciutat no és un lloc on predominin els cotxes ni les actituds masclistes. Per exemple, jo prefereixo el transport públic que els taxis adaptats. No és una qüestió de diners, perquè a mi només em costa 2 euros el taxi a qualsevol lloc de Barcelona. És per sentir-me més relaxat a l'autobús o al metro. Un bon sistema de transport públic afavoreix a tothom i crea independència. Per exemple, la gent gran que no pot conduir utilitza més el transport públic. La ciutat més humana és la que no té cotxes privats. Molt bé, moltes gràcies. Han sortit altres temes, i aquí la defensa de la ciutat, i tot i els problemes, contaminació de l'aire, ha sortit ara i altres. Voleu dir-li alguna cosa? No sé, Àlex, tu que defenses el sortir fora? Nosaltres, és a dir, jo era el que vivia a la ciutat, els altres vivien a pobles i a llocs més petits. El problema era com la vida ens havia dispersat i llavors havies de prendre una opció o una altra. Trobar un lloc per tots, una altra vegada a Barcelona, estava fora de les nostres possibilitats. O sigui, per començar, és el problema que estem dient de Barcelona, per exemple, no? Però també és veritat que volíem aconseguir aquesta autosuficiència, és a dir, viure del que nosaltres produíssim. Produíssim en el sentit
el que puguem treballar al camp, el que puguem fer nosaltres i, per tant, no dependre tant del consumisme obligat a través de totes les empreses i de tot el sistema que existeix. Però per fer això has d'aprendre també a conviure amb la natura. És a dir, quan fas un hort, tot és molt idíl·lic, i venen els cabirols i s'ho mengen, llavors aprens que els cabirols estan en el lloc i tu has anat a ocupar el lloc dels cabirols i que els cabirols tenen dret a menjar enciams. I per tant, sí, has de crear una mena de protecció per al teu, però no expulsar els cabirols ni matar-los. Una altra cosa és el tema dels porcs senglars, si consideren que n'hi ha d'haver menys. Però, és a dir, és aprendre també a conviure amb el lloc on has triat viure. Jo no dic que sigui un millor o pitjor, tu tries un, que és aquest, i en aquell moment que vas allà tu no has de ser un ocupa en el sentit de aquí imposo la meva llei i el meu model, sinó que no, jo sóc un convidat a venir aquí i el primer que he de fer és respectar a la gent d'aquí, a la fauna, a la flora, a l'aire i a tot el que hi sigui, perquè el que volem és menjar el que nosaltres produïm i volem que tingui qualitat perquè nosaltres li donem. És una manera molt esquemàtica d'explicar-ho. No era una... Jo vaig sentir-me expulsat de Barcelona, sí, és cert, però m'hagués quedat si no fos perquè teníem una mare que es necessitava i una sèrie de problemes que vam decidir que la millor manera que teníem era aquesta, o no se'ns va ocórrer una altra. En fi, vam haver d'aprendre sols. Moltes gràcies. Voleu dir alguna cosa més abans de donar paraula al públic, que igual tenen preguntes o reflexions? No sé, voleu dir alguna cosa més? Jo volia comentar el cas de Dinamarca, que ho conec una mica, que hi ha moltes experiències de cohabitatge i comunitats d'aquest estil. Quan hi vaig anar em van comentar precisament que hi havia una nova corrent, diguem, que era molt semblant a la teva experiència, és a dir, que d'alguna manera les trajectòries de vida els danesos ho tenen com molt estructurat, és a dir, s'emancipen molt aviat, tenen fills molt aviat, es divorcien, després tenen segones parelles, viuen living apart together, que diuen que és que amb les parelles potser viuen separades però tenen una vida molt llarga, i arriba un moment en el que decideixen reunificar-se amb els seus pares, o sigui, quan ja són grans. O sigui, els fills ja grans i els pares encara més grans i anar a viure junts. Clar, això em feia pensar la flexibilitat que això implica, que és una mica, és a dir, la flexibilitat de l'habitatge, de dir que jo tingui la possibilitat de moure'm d'un habitatge a l'altre i sobretot que els habitatges estiguin dissenyats de maneres diferents. Clar, això em semblava com l'utopia, perquè al final, si tu vols fer un canvi per adaptar-te, és una odissea i el que tu necessites és uns serveis públics que d'alguna manera et facilitin aquest tipus de transicions. No sé, em va semblar com que ho teníem molt més fàcil justament per fer aquest tipus de canvis. No? I m'ha fet pensar, i ara parlo com a Dinamo Fundació, no sé si coneixeu la Fundació La Dinamo, que el que fa és promoure l'habitatge cooperatiu amb cessió d'ús, i quan he vist la pel·lícula m'ha fet pensar, perquè és una pel·lícula que no és cooperatiu, però sí que són persones que fa molts anys que viuen en aquest gran poble, perquè viuen 10.000 persones i que es coneixen i que es van fent grans i te'n dones compte, o per almenys sembla que el documental una mica ho transmet, com que no s'ha adaptat als temps. I llavors també una de les reflexions de que aquests habitatges cooperatius és bo que siguin intergeneracionals, que no només siguin tots d'una edat, perquè a la que es fan grans tots són grans, que si poden ser intergeneracionals doncs segurament serà més fàcil que es vagin adaptant a la realitat del moment. A veure, ara tenim un quart d'hora i la idea era que poguéssiu opinar, que poguéssiu preguntar i que ens ajudéssiu a fer aquesta taula més dinàmica i que només siguem els d'aquí dalt que parlem. Endavant, sí. No sé com ho fem pels micros, això sí que no sé... Aquí a primera fila hi ha una persona que vol parlar. Aquí davant de tot. Sí, gràcies. Jo no sé si aquestes llums podrien no enfocar-nos tant, però bueno, potser no hi ha més remei, és que ens costa molt veure-us, Soc en Miquel Rodríguez, soc soci d'una cooperativa d'habitatge sènior i de discapacitat motrius, que viurem a Badalona. Vull posar èmfasi en un aspecte que em sembla fonamental, és que una de les condicions necessàries perquè
la ciutat sigui una ciutat cuidadora és que s'inverteixi la prioritat que hi ha a favor dels cotxes a la ciutat. No sé si podrem expulsar els cotxes de la ciutat, però és simptomàtic que la majoria de guàrdies urbanos van en cotxe i no van caminant. Si fos ben fet i ben pensat, la ciutat seria en funció dels vianants i els guàrdies urbanos anirien caminant i no en vehicle. Només unes quantes patrulles que sempre hi haurà raons perquè tinguin pressa. Llavors, per mi, tot el que sigui repensar la ciutat i invertir l'ordre de prioritats en favor del vianant és fer-la una ciutat cuidadora. Gràcies. Fem unes quantes paraules, agafem, no? I després contestem. Sí, hi ha una senyora a la segona fila, tercera. Aixequeu la mà, sisplau, si no, no us veuen. Perfecte. Hola. Si us presenteu també està bé, si us presenteu. Si ens presentem? Sí. Soc Rosa Tort, soc psicòleg i m'interessa el tema de l'arquitectura perquè soc de família d'arquitectes. Perdona. Jo volia preguntar una cosa perquè quan parlem de les ciutats parlem sempre de la salut, dels arbres, però jo penso, per exemple, a Barcelona, si mirem una mica la història de Barcelona, veiem, hi ha una cosa a les ciutats que és la geometria de la ciutat. Si mirem Barcelona veiem, per exemple, un barri que pot ser Sarrià o pot ser Gràcia, que són barris antics, de pobles antics, que estan fets en placetes petites, entremig dels barris, i on la gent es pot moure d'una forma, diríem, això, els 15 minuts, i a més trobant llocs de convivència que són les places. Després ve el Pla Cerdà, i el Pla Cerdà és una urbanització fantàstica perquè permet la mobilitat i el primer pla també incloïa unes places dins de les illes i que d'alguna manera s'està resolvent el conflicte de la convivència i d'una mica l'escala humana amb el que són aquests eixos, aquestes illes, macroilles que s'han fet al carrer Consell de Cent, que és fantàstic, per exemple. Però llavors estic pensant en tots aquests edificis, aquests barris que van créixer als anys 70, que són de blocs, parlo per exemple de Bellvitge, parlo de Gornal, Ciutat Badia, la Mina, tots aquests barris que d'alguna manera es van fer pensant que estiguessin airejats, els pisos tenen finestres i ventilació per tots costats, hi ha zones d'esbarjo a baix, però no acaben de funcionar perquè aquestes zones de baix de les bases no hi ha botigues perquè són vivendes, que està molt bé que es facin vivendes per la gent amb mobilitat reduïda, planta baixa, però potser també s'han de deixar espais per comerços. I després tenen uns racons que més aviat creen una certa inseguretat a la gent. És a dir, no són racons de convivència com les placetes de les places que hi ha a Gràcia, sinó espais, diríem, una mica de fugir perquè aquí em poden atracar, no? Llavors, no sé, com es podria reconvertir tota aquesta colla de barris nous que van créixer als 70, que és la majoria de població que hi ha a l'entorn de Barcelona, l'àrea metropolitana, per fer-los realment més assequibles, més habitables, més càlids, més personals. Gràcies. Intenteu ser breus amb les intervencions. Ens queda molt poqueta estona. Qui més vol parlar? Sí, és veritat. Jo aprofito que no té el micro. Carme, és que no et veieu, eh? Carme, estic aquí. Soc la Cristina Maragall, faig una pregunta molt breu, però que són dues, en realitat. En realitat, moltes vegades els ciutadans, també els professionals, els arquitectes paisatgistes, ens trobem amb barreres jurídiques per fer propostes més flexibles i més adaptades al que realment voldríem moltes vegades. Voldria saber la teva opinió, Daniel, Anna i també Carme, si vols, però també la societat estem preparats per aquests models de vida més flexibles? Són dues preguntes. Fem una pregunta més allà dalt de tot, no? I després contesteu com pugueu, eh? Tenim dos arquitectes i altres aquí. Sí, allà dalt hi havia algú que volia parlar, no? És que ho veiem molt malament nosaltres. Hola, guapa. Y ahora sí que se oye.
Hola, voy a intentar explicar-me lo mejor possible que pueda. Bona tarda a tothom. Ho faré en castellà, que és la meva llengua i parlo una mica millor, per ser breu y clara. Os he estado escuchando atentamente a todas las participantes porque estoy muy interesada en el tema. Y yo dejo aquí una reflexión y una pregunta. A ver, desde cada una de vuestras especialidades, lo que decís es súper bonito, súper ideal y es lo que queremos todas. Mi pregunta es, ¿os hace caso alguien? Porque como ciudadana, yo ahora voy a ponerme simplemente como ciudadana que vive en Ciutat Vella desde hace casi 30 años, como veréis, yo hablo con la gente, hablo con gente mayor, con gente con diversidad de todo tipo, y la ciudad cada vez es más invivible, pero a niveles como surrealistas, que ya no paseas por la ciudad, no hay puntos de encuentro. Yo me aferro a estos lugares de cultura para encontrarme con la gente, ¿no? con diferentes edades, diversidades, pero cuando hago alguna instancia al ayuntamiento, voy a alguna reunión que tiene que ver con algún político o algo, no nos escuchan. Y lo considero absurdo, ¿no? Entonces llega un momento en que ya tiras la toalla. Y para poner un ejemplo, todas las obras que están haciendo en Ciutat Vella están quitando bancos que eran funcionales para sentarte, fuentes, aparcamientos de bicis privadas, arbolitos. Y el chiste, por ejemplo, en la biblioteca donde yo voy, al Andreu Nin, es un chiste maravilloso, que yo se lo he preguntado al ayuntamiento y todo. He dicho, a ver, dígame dónde está el chiste. Hay una pegatina inmensa que pone el refugio climático. Quitaron los árboles de enfrente, no hay persianas. Casi todo el año hay una zona que es invivible de la biblioteca, porque aunque tengas 30 años y la salud perfecta, te puede dar una lipotimia. ¿Dónde está el chiste? Y yo pregunto si os hace caso a alguien, que ojalá, de verdad, Gràcies. A veure, si us sembla, anem contestant una mica, no sé qui vol començar. Dic perquè ens queden 6 minuts. Anna, comences tu? Geometria de la ciutat, barris nous, barreres jurídiques... Sí, crec que a nivell del que comentava, com aquests barris nous amb densitats... Seria semblant al model de la pel·lícula, amb densitats en vertical, aquesta idea d'agrupar els habitatges en comunitats grans, poder donar també una resposta de gran espai obert. Aquí jo em perdo a nivell de planejament urbanístic, si s'estan fent intervencions, però jo crec que també anava molt lligat a la ciutat vinculada a un transport de mobilitat d'un cotxe que et permetia en qualsevol moment poder desplaçar-te. El fet de no preveure aquestes plantes baixes actives volia dir que en qualsevol moment podies desplaçar-te i anar als equipaments que necessitessis. Aleshores, si intentem plantejar aquesta ciutat dels 15 minuts, amb aquests entorns no estan funcionant, no tens les necessitats mínimes en els teus entorns. Aleshores, això ja suposo que són polítiques urbanes que a mi se m'escapa, però és poder donar resposta a tota aquesta vida quotidiana que defensem, que és necessària tenir-la el més pròxim possible, augmentant la densitat, no la densitat d'habitatges, perquè són molt denses, sinó la densitat de serveis que oferim a tots els ciutadans que viuen en aquests espais, tots els serveis necessaris. Entenc jo que el fet de Barcelona és com pionera, tots els barris han de tenir un mercat, una biblioteca, un centre cívic i tot això hauria de ser en aquestes ciutats amb creixements molt més amplis també aplicable. Crec que ho enfocaria en aquesta... Potser també s'haurien de fer més barris, en el sentit que potser hi ha barris que s'haurien de dividir en barris, perquè hi ha barris que no els fas en 15 minuts. Clar, reduir l'escala necessària. Hi ha barris tan grans que ja, segons si tens la biblioteca a una punta de no sé on, ja no la tens a 15 minuts. És a dir, que igual que potser s'han de crear comarques més petites, igual hem de fer barris més petits, no? Sí, al final, el de les densitats dels barris és un tema molt complex, no? Quina és la capacitat d'un barri? Un barri com Gràcia, amb aquestes semiplacetes, sembla que funciona molt bé, però tampoc tens espais verds de proximitat molt a la vora, per tant, tot és trobar les compensacions. I és veritat que en funció d'on vius de Barcelona pots pensar que no és tan agradable com viure en altres entorns. Llavors, davant d'aquestes desigualtats, és intentar, des del planejament, millorar totes aquestes condicions. Daniel i després Robert. El Robert també vol comentar. Jo volia comentar la pregunta de la Cristina sobre la flexibilitat,
crec que, abans ho comentàvem, crec que hi ha ciutats que estan molt planificades i això té moltes virtuts en el sentit d'equitat i d'un munt d'aspectes, però també té problemes. I problemes té a veure precisament amb el fet que manca de capacitat per adaptar-se a situacions específiques i concretes. En el nostre grup de recerca, per exemple, el Tomás Sánchez Criado, que és un investigador, està fent un treball sobre les ombres pel tema del canvi climàtic i precisament el tema de les ombres, clar, en una ciutat com Barcelona que està molt codificada, molt planificada, la possibilitat de generar ombres de manera més o menys improvisada, comunitària, a vegades és un problema perquè hi ha molta regulació sobre això. I en canvi en ciutats menys modernes, diguem-ho així, no tan europees, que no hi ha precisament aquesta planificació, això moltes vegades t'ho trobes de manera molt més freqüent, perquè la població d'alguna manera no només té els recursos, sinó que té les possibilitats d'adaptar l'entorn a les circumstàncies que tingui. Llavors, té uns avantatges i té uns inconvenients. Jo volia també comentar, en relació a això, que el tema de la flexibilitat té molt a veure amb aquesta diversitat que comentàvem abans. O sigui, la uniformització implica una certa idea de benestar. Per exemple, quan parlem del cotxe, la gent de la generació d'ara que es fa gran, el cotxe és símbol de benestar, perquè en el fons jo puc moure'm d'un lloc a l'altre amb la meva... La gent que, per exemple, viu a les urbanitzacions, això és una idea de benestar. Potser ara l'estem repensant, però les idees de benestar estan culturalment construïdes i no tothom té la mateixa idea de benestar, sobretot quan envellim. Crec que això també s'ha d'obrir una mica el debat sobre què vol dir benestar, perquè no hi ha una sola idea. Endavant. Els governs ignoren la gent amb diversitat funcional i la gent vela. Quan són un de cada 3? Per què passa això? Et poses sobre la taula la discriminació de la gent. Són discriminacions de gent amb diversitat funcional, gent gran, també en la nostra societat, que està bastant present. Estem arribant ja molt al final. Jo volia fer un comentari respecte a la contaminació de l'aire. Penseu que la contaminació de l'aire està totalment lligada amb el tràfic rodat a una ciutat com la nostra. Un moment, et contestaré jo. La contaminació de l'aire està molt lligada al tràfic rodat, però tal com s'ha dit, al final el cotxe és difícil de deixar-lo. Ho dic perquè moltes vegades quan s'han tractat aquests temes, jo que he treballat a l'administració de l'Ajuntament de Barcelona, t'hi trobes que tothom té molt clar el que és la contaminació de l'aire, perquè la contaminació mata, però que després a l'hora de canviar les nostres maneres de funcionar no és tan fàcil. Jo volia parlar, molt ràpid, no és per si ens fan cas o no, perquè això no ho contestaré, però sí que hi ha polítiques que intenten pal·liar alguna de les coses que s'han dit, com per exemple el pla de barris. Jo no sé si coneixeu el pla de barris, lligat a salut als barris, aquí hi ha persones que treballen a salut als barris, que el que intenta és que en els barris més desafavorits de la ciutat es puguin fer polítiques de molts tipus que no es fan en altres barris. Potser considereu que no és suficient, segur que ho podeu considerar, però en tot cas aquí hi ha una inversió forta per part de l'Ajuntament de Barcelona. I ho dic jo ara que ja estic a fora, vull dir que crec que ho puc dir lliurement. Penso que també val la pena posar en valor a vegades les coses que estan bé i no només les que estan malament, que també és normal que les diguem. El que passa que, si em permeteu un petit comentari, clar, estem parlant d'una cosa de manera molt ràpida i sucinta, que és un problema monumental i que necessita planificació a curt, a mig i a llarg termini. No hi ha polítics disposats a planificar a llarg termini, perquè vés a saber on estarem i qui serà qui s'encarregarà. Per altra banda, ara estem parlant de Barcelona ciutat i quan estem imaginant Barcelona ciutat, sense voler, estem incloent-hi ciutats que no són Barcelona, Hospitalet, Badalona, Tagatí, Tagatà, és a dir, i això són ciutats diferents, amb ajuntaments diferents i amb projectes diferents. I això vol dir que també hauríem de ser capaços d'entendre que Barcelona no és més que un tros d'un problema monumental que implica administracions a vegades molt diverses i diferents. Per tant,
crec que seria en realitat el govern del país el que hauria de tenir la responsabilitat de prendre mesures, unificar, pensar i fer plans a llarg termini per tot això que estem comentant. Molt bé. Hi ha un comentari més, si vols. Aquí a la segona fila. Presenta't, sisplau. No parla de cooperatives com Som Energia, Som Connectivitat, no? I habitatges cooperatius que s'estan tirant endavant a la ciutat de Girona. Ell volia dir alguna cosa, em penso, ¿No? Rubén. Que también habrían de pensar en la rodalía por conectar todo el país. Tema complicat. Tema complicat. I va molt lligat al que comentàvem dels cotxes també, que si no funcionen els transports per entrar i sortir de les ciutats, al final la gent acaba agafant el cotxe. Alguna cosa més? Sí, aquí primera fila. Sí, acabem ja, però li deixem la paraula última o no? Haurem de deixar aquí. És tot un altre tema, la gentrificació dels barris, perquè s'estan fent uns barris cars i hi ha molta gent de sempre que ha de marxar i els barris estan canviant. Ja ho veiem cada dia hi ha més branys en aquesta ciutat, cada dia n'hi ha més. Jo crec que ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies a tots i totes i ha estat interessant.